Ja de petit venia a Arenys de Munt a l'escola, anàvem a Lourdes, anàvem a passar-ho bé, a fer excursions amb l'escola, i a partir d'aquí vaig començar a enamorar-me d'Arenys de Munt. Tot i que de petit no tenia aquella idea de en quin poble estava. Jo recordo que fèiem excursions a Arenys de Mar, visitàvem el port i després pujàvem a fer a la tarda i a berenar i jugar a Lourdes. Després, amb els anys, amb les circumstàncies de la vida, un familiar es va comprar un habitatge aquí a Arenys de Munt, el vaig acompanyar i vaig dir, ostres, aquest és el poble que venia quan era molt petit, quan tenia 10 o 11 anys. I llavors vaig trobar una oportunitat de comprar un altre habitatge aquí a Arenys de Munt i em vaig quedar. Jo sempre he estat una persona emprenedora, m'he buscat la vida, he crescut aprenent per mi mateix, vaig estudiar administració d'empreses en una entitat privada, una mena de business administration. No he treballat mai per ningú com a assalariat, però per altra banda sempre he tingut sensibilitat política, amb ganes d'ajudar, de fer alguna cosa per la gent del meu país, pel meu poble, i de mica en mica vaig anar implicant-me en política, començant a participar com un simpatitzant, com una persona que col·labora amb un projecte polític a nivell local aquí a Arenys de Munt, i de mica en mica vas assumint responsabilitats, combinant aquestes responsabilitats amb el teu dia a dia com a persona emprenedora. Crec que per fer política primer s'ha de ser coherent amb els principis que un defensa, s'ha de practicar amb allò que predico. Si jo predico que la gent s'ha de sacrificar, jo m'he de sacrificar el primer. Si jo predico que la gent ha de ser solidària i ajudar-se els uns als altres, jo sóc el primer que ho ha de fer. I a mi la política crec que és l'eina que tenim de gent que no som poderosa des del punt de vista econòmic per canviar les coses. És l'únic espai que tenim la gent normal per canviar el món. I això ho tenia de petit, ho tenia molt clar ja de ben petit, que o tenies molts recursos econòmics per canviar les coses, perquè les podies comprar, les podies canviar, podies iniciar projectes amb recursos econòmics que no podries tenir de cap altra manera, o fent política. I la política s'ha de fer sense tenir condicionaments. El problema que tenim és que hi ha massa por a fer les coses malament i, per tant, hi ha poca valentia política moltes vegades en fer segons quines coses. El meu criteri és aquest, ser valent, tirar endavant projectes que són molt difícils, que molt probablement alguns d'ells no tiraran endavant, però si no surten, tornem a començar, tornem a treballar, tornem a intentar-ho fins a aconseguir-ho. He après que no aprenem, però jo això ho tenia bastant clar. A mi m'agrada molt la història i la història constantment la repetim. I aquells que obliden perquè potser no han recordat mai res, perquè no han après res, perquè ningú els explica, doncs estan condemnats a fer seguidisme de persones que venen discursos que són els mateixos que es deien fa 70 i 80 anys. He après a confirmar el que ja sabia, però que pensava que potser el Covid ens ajudaria a canviar. I crec que hi ha moltes persones, o la majoria no sembla que hàgim après gaire. A Arenys de Munt som un poble molt solidari, però és veritat que hi ha persones que encara no han après res de tot plegat. Estan en aquest món pensant que d'aquest món ha de servir-los a ell, que ha d'ajudar-los a ells en sortir-se'n, però no pensen que ells han de portar alguna cosa en aquest món. Una que va ser una de les primeres que tinc abans de ser regidor, fins i tot simplement col·laborava amb el partit que represento, Esquerra Republicana, quan començava, que em fa molta gràcia, i a més ho treballava amb molt d'entusiasme amb un projecte que jo hi creia i que estava convençut que malgrat les circumstàncies, que en un moment no era fàcil, perquè era un moment que estàvem bastant afectats des del punt de vista de discurs polític, estàvem molt tocats com a partit, però jo estava convençut que teníem recorregut, que això era una situació circumstancial que superaríem. I treballava molt d'entusiasme i estava molt content, i aquí hi ha una foto que surto col·laborant amb el que és la comarcal d'Esquerra Republicana en un context electoral. I llavors jo ajudava des d'imatge de comunicació i bé, m'ho passava bomba, m'encantava. De fet, tot el que faig m'agrada, però en aquella època també m'ho passava molt bé. I llavors no era ni regidor, col·laborava. I també una més recent, quan va venir en Torra, el president de la Generalitat, a fer una visita a Arenys de Munt, amb un acte recordatori de les consultes. Recordo que en aquell acte jo vaig fer un missatge que malauradament no s'ha fet gaire cas, i avui dia encara continuem una part de l'independentista, en aquests moments una part de l'independentisme
no se sent al·ludit quan dic que ens hem de respectar els uns als altres. Aquí la pandèmia és un trasbals pel teu dia a dia, des del punt de vista de les coses més senzilles. Emocionalment t'afecta perquè no pots fer allò que feies abans, no altres coses, però això sí crec que ha quedat més clar, doncs que potser valoràvem massa les coses materials i aquelles coses senzilles que semblaven gratuïtes, doncs aquestes que les hem perdut, aquestes tenen un valor incalculable. I això és el preu de la vida. El preu de la vida és allò que a vegades sembla que no val diners, que no costa, i en realitat sí que costa, perquè quan ho perds ho valores moltíssim. Hem perdut les passejades, el trobar-nos, l'abraçar-nos, l'estimar-nos com podíem fer abans, el poder gaudir de les coses senzilles de la vida, que són les que ens hem autolimitat per poder contenir la pandèmia. Són persones apassionades, jo també ho soc, són persones molt crítiques, ens critiquem molt entre els uns i els altres, això és veritat, però això vol dir que som gent molt creativa, perquè per criticar també hem de ser creatius. I això sí, ens ho diem tot, però després, de cara en fora, som com una família. Que no ens toquin a ningú del nostre poble. Jo fora, pels meus, mato. I crec que això ho tenim molt clar la gent d'Arenys de Munt. El poble és un poble amb una capacitat immensa de créixer, té un potencial immens en turisme, té uns valors culturals i històrics i una implicació amb el que és el país. Arenys de Munt ho ha demostrat i ho continua demostrant, que ha estat un poble pioner amb l'avançament de llibertats, de la lluita de les llibertats del nostre país, i continuem estant a primera línia. Arenys de Munt ha sigut sempre un poble molt actiu, és un poble molt emprenedor, la gent és molt treballadora, molt apassionada, però també és veritat que som un poble que a vegades el problema que tenim moltes coses, però que a vegades no valorem prou aquestes coses que tenim, i des de fora a vegades ens ho diuen perquè no som conscients del que tenim, i a vegades menyspreem allò que fem, no li donem el valor que hauríem de donar-li, i cal que vingui algú de fora que t'ho digui. I això potser és el nostre punt feble. L'entrada del poble és una passada, però clar, aquesta entrada cal rematar-la amb una obra urbanística, però que tenim una riera tota la vida, que ha sigut una riera que és el motiu pel qual jo soc d'Arenys de Munt. Jo visc a Arenys de Munt perquè em vaig enamorar de la riera d'Arenys de Munt. Tenim tot l'entorn paisatgístic, Arenys de Munt és un poble que està a prop del mar, però també està a cavall del Montnegre i el Montseny, i tot el nostre entorn paisatgístic és una passada. Tenim llocs emblemàtics com la plaça de l'Església, tenim el santuari, la zona de Lourdes, tenim el Parc de Can Jalpí, són aquelles zones que quan algú ve a Arenys de Munt són les primeres que s'hi queden. El Parc de Can Jalpí és un espai preciós, amb el castell Jalpí al fons, i tenim Lourdes com un espai de tota la vida. La situació econòmica de l'Ajuntament és bona. De fet, hem fet sempre una gestió molt prudent de les finances públiques, i per bé o per mal, a partir del 2013, 2012-2013, amb les noves limitacions de despesa, aquest marc pressupostari tan auster ens ha dificultat una mica l'execució pressupostària i el poder gastar bé, però per altra banda també ha generat estalvis que ara en moments de crisi ens permeten ser més generosos i poder fer una inversió per sobre del que habitualment hem pogut dur a terme els darrers anys. Per tant, com hem tingut una economia sanejada perquè portem molts anys estalviant i fent una bona gestió econòmica, ara mateix, malgrat el context econòmic advers i el daltabaix que ha suposat el Covid, tenim capacitat per fer una multiplicació d'allò que fins ara podíem invertir. No renunciem a res nosaltres mai, tot i que segurament moltes coses quedaran pendents, però és igual, ja ho farem per més endavant. No m'és igual,
però no hi ha res que no vulgui fer, que no estigui a la llista. Tenim un pla d'actuació municipal, ara mateix tenim un compliment del 25%, que sembla molt poc, però el que queda és moltíssim. És probable que no arribem al 100% i tinguem que deixar coses per més endavant. Però són aquestes qüestions que tenen un caràcter estratègic, perquè allò que deixem els que estem governant ho puguin tirar endavant aquells que vindran després. Nosaltres construïm amb el llegat que ens han deixat aquells que ens han precedit, els alcaldes i alcaldesses que ens han precedit, perquè són propostes de caràcter estratègic, amb visió de futur, volen fer que Arenys de Munt sigui un poble més innovador, més fort socialment, més fort, més cohesionat, però també un poble més ric, amb més oportunitats per als veïns i veïnes d'Arenys de Munt. Per exemple, acabar de Riera i fer una rotonda a l'entrada del poble. A l'entrada del poble que dius, ostres, que maco que és Arenys de Munt, i tenim això, que no està del tot endreçat. Doncs aquesta rotonda que permetrà dinamitzar el polígon industrial, endreçar també la mobilitat cap al Vallès, endreçar la mobilitat i l'entrada del poble, la Riera, eix vertebrador d'Arenys de Munt, centre cívic, un espai que també cohesionarà Arenys de Munt des del punt de vista social i que a més enfortirà les nostres entitats, l'àmbit cultural, reformes d'espais tan essencials com és l'espai de jubilats, reforma del mercat municipal, actuacions repartides en diferents punts del poble, poder avançar amb la xarxa d'abastament d'aigua pública i poder també començar a acabar i recepcionar algunes urbanitzacions que també genera noves sinergies des del punt de vista social i econòmic pel poble. Totes aquestes coses que crec que bona part d'elles quedaran assolides abans d'acabar aquest mandat. I d'algunes altres que en quedaran a mitges, doncs sí, la meva frustració, que ja els he comentat a ells, ja no és una cosa que no sàpiguen, doncs poder començar les obres d'urbanització per ser recepcionada de la urbanització de Coll Sacreu, en aquelles coses que m'hagués agradat poder iniciar dins del mandat, cosa que veig molt difícil, per tant això quedarà més aviat pendent, poder tenir un projecte executiu de la nova residència geriàtrica, veurem si el 2022 el podem acabar. És un perfil molt divers i això estic molt content perquè cada persona que porta a cada àmbit són àmbits que els hi toca el cor i per tant s'impliquen al 200%. I jo crec que amb la regidora de Cultura hi ha un abans i un després a nivell de l'àmbit d'ensenyament i cultura d'Arenys de Munt i ella directament té vinculació, perquè també és la seva professió, l'àmbit de l'ensenyament. Tenim persones noves que han entrat a l'equip de govern, com la Montse Batista, que porta Acció Social, que és una passada. Ella ha descobert que és una persona amb vocació real de servei i ho ha demostrat durant l'època del Covid. Una persona del poble, una veïna del poble que s'implica en política, que des del punt de vista del que és la política municipal no en sap res, però ho posa tot i posa el cor i en 4 dies està destacant i està brillant com a regidora. Tenim el regidor de Medi Ambient i Esports, en Jordi Maimí, que és increïble. Tenim regidora d'Urbanisme, que també estic entusiasmat perquè a més li toca directament perquè és una professional del sector i gràcies a ella per primera vegada a la història d'Arenys de Munt tindrem una bossa social d'habitatge, cosa que no havia passat mai a la vida. I tenim un regidor que és un regidor expulsat d'una altra formació política, que és un regidor que porta festes, que a més, ostres, jo també estic molt content perquè és un regidor molt creatiu, per tant des del meu punt de vista crec que tenim un govern molt competent, molt implicat i que és garantia que bona part d'això que diem que farem que es pugui fer. Arenys de Munt, com a molts municipis del nostre país, és molt difícil, el tema de l'habitatge és un problema que s'ha encarat, crec que malament des de fa massa temps. L'estat espanyol, la Generalitat i els ajuntaments hem de posar-nos les piles i crec que a Arenys de Munt comencem a fer-ho i comencem a fer-ho fent-ho de la manera que toca, és tenint habitatge nosaltres, no només generar, diguéssim, espais, articular polítiques que facilitin la construcció per part privada d'habitatges assequibles, sinó per altra banda que nosaltres també siguem una part protagonista i per tant arribar a assolir un percentatge destacat d'habitatge públic en el context d'habitatge global. I l'habitatge públic no només ha d'estar adreçat a les economies més febles, sinó també s'ha d'adreçar a les classes mitjanes, als joves. Per tant, si una persona normal, d'una economia normal, no pot comprar un habitatge normal, tenim un problema gravíssim. I aquest problema gravíssim, encara al dia d'avui, no l'hem acabat de posar fil a l'agulla, encara que sí que em dona moltes esperances, algunes coses que s'estan plantejant des de l'àmbit polític i des de la Generalitat i esperem que l'estat espanyol també s'hi posi les piles.
Hi ha d'haver més debat amb els alcaldes i alcaldesses, mai és prou, crec que Déu-n'hi-do, jo crec que, de fet ho puc dir que realment és així, jo tinc contacte directe amb els nostres representants polítics a la Generalitat, diputats i no diputats, amb responsabilitat i sense responsabilitat, però que estan a la Generalitat i que tenen capacitat d'actuar i el que fan és escoltar-nos, parlar i a partir d'aquí es fa la política. Està molt bé i n'estic molt content, però es pot fer més encara, per tant mai serà prou. Com més fem, quanta més debat i diàleg hi hagi entre les institucions, la Generalitat i els ajuntaments, millor que millor. Clar que sí, estic convençut que sí, això em dona moltes esperances. Hi ha algunes dinàmiques, alguns discursos, perquè estem començant, d'acord que venim d'on venim, però també un context polític anterior molt complicat. Jo demanava que d'acord podem fer el procés per la llibertat del nostre país, un procés de defensa dels drets civils i de tots plegats, però per altra banda hem de demostrar que som capaços d'arribar a Ítaca demostrant una bona gestió del dia a dia. I la Generalitat ara mateix té una gran oportunitat de demostrar això, que som capaços de prometre Ítaca i a més de gestionar el dia a dia amb millors garanties que els nostres adversaris que es diuen que en saben molt, que són constitucionalistes i que es volen salvar la vida a tots, però que en definitiva són els que ens han portat on estem avui dia, amb un mercat laboral precari, amb una especulació immobiliària sense control i amb unes polítiques que suposadament haurien d'estar reconegudes perquè ho diu la Constitució espanyola i que els mateixos constitucionalistes no apliquen. Seguretat. Hi ha un debat molt trampós i crec que equivocat, o potser no és que sigui trampós, però a vegades ens oblidem del fons de la qüestió. El que és l'incivisme, però el que és la delinqüència no desapareixerà d'un dia per l'altre. El tema de la seguretat del nostre país, la nostra policia, està infradimensionada des de fa molts anys i per tant cal reforçar la nostra policia a nivell local i a nivell nacional. Hi ha d'haver una política integradora d'aquestes policies. No em diguis com s'ha de fer perquè no és la meva feina, però sí que la percepció és que els ajuntaments hem d'assumir una part de la seguretat que no ens pertoca perquè la nostra policia d'àmbit nacional no està ben dimensionada. I el debat hauria de ser aquest, com enfortim la nostra policia, com garantim més seguretat pels nostres veïns, com podem assegurar que no se pugui d'aquesta manera a vegades sistematitzada, com pot ser que una persona que delinqueix petits furts, entrin per una porta i surtin per l'altra. Aquestes qüestions, no crec que la Generalitat ho resolgui tot, però sí que podria ajudar quan el discurs dels nostres adversaris també ajudés a que poguéssim enfocar el problema de veritat. Surto de casa, faig un cafè, sempre faig el cafè, xerro amb la gent, m'agrada molt la gent, entro a l'Ajuntament, faig la meva repassada de correus, de 1000 coses que tinc. Soc una persona molt tècnica, també m'encanta, ja comentava abans que soc autodidacta i per tant he après fer moltes coses que són més pròpies dels tècnics, dels administratius, però m'agrada saber-ho tot, m'agrada controlar-ho en la mesura que sigui possible tot i fico cuirada en tot. I després m'agrada sortir, passejar, parlar amb la gent, quedo amb la gent, la meva agenda està oberta pels veïns i veïnes d'Arenys de Munt, saben que poden trobar a qualsevol moment. Si no em venen a buscar, els vaig a buscar jo, no tinc cap problema en parlar al carrer, a fer-ho telemàticament, per telèfon, presencialment, i quan algú m'entero que està demanant hora baix, sisplau, que pugi, que el rebo ara mateix. Per tant, la meva disponibilitat és al 100% pel poble d'Arenys de Munt, per la gent d'Arenys de Munt, i el meu horari és des del moment que em llevo fins a l'hora d'anar a dormir, de dilluns a diumenge. Traïció a la pàtria, de Paul Preston. Alien. Depeche Mode, Waiting for the Night. A mi qualsevol cosa ja m'està bé, però bé, arròs amb llet, som molt senzill. M'anava a dir una cervesa. Regne Unit. París. Tothom ha anat a París menys jo. La natació. La seva vocació de servei.